Gràcies, perquè ho heu vist, que en aquesta campanya hem rebut centenars de suports de gent molt destacada de la cultura d'aquí i d'arreu del món, d'intel·lectuals, d'activistes internacionals, de grans líders polítics, que el que reconeixien no era ni la meva figura ni el govern municipal, sinó una ciutat valenta, feminista, republicana, que ha llançat un missatge molt poderós durant aquests anys al món sencer de que efectivament hi ha esperança, que hi ha alternativa, que sí que es pot canviar radicalment la política i que Barcelona vol ser punta de llança d'aquest canvi. Això ho heu fet vosaltres i us agraeixo profundament, profundament, us agraeixo l'honor d'haver estat cara visible d'aquest procés de transformació durant aquests 4 anys. Com dèiem, fa 5 anys vam fer història, no ens esperaven i ens vam colar en el sistema i la gent comuna va arribar a les institucions. 4 anys després era molt més difícil fer història perquè ja ens coneixien i ho hem tingut tot en contra i ens han seguit tractant d'intrusos 4 anys després. Sabíem que no seria fàcil i el context polític a més ho complicava encara més i per això crec sincerament que els resultats que hem obtingut són molt bons i que són un missatge de poder popular, de poder de la ciutadania, de que la gent comuna, encara que no tinguem el poder mediàtic, encara que no tinguem el poder financer, encara que no tinguem els poders fàctics que han manat tota la vida, aquí estem, amb més força que mai, i hem canviat l'agenda política. I no només hem canviat l'agenda política, hem obert l'horitzó d'allò possible. Hem demostrat que, efectivament, podem somiar una política que no se centri en les sigles de partit, que se centri en les persones, en els desitjos, que posi la vida, l'amor, l'esperança en el centre de la política. I això ho heu fet vosaltres, la gent de Barcelona, i us estic profundament agraïda.